tracta, doncs en dèiem ciència, i tot el voltant de la ciència. El segon dia vam fer l'art, i tot el que hi ha al voltant de l'art. L'últim dia vam fer la metafísica, i tot el que hi ha al voltant de la metafísica. I avui ens toca això que en diem metapsíquica, que vol dir més enllà de la psiquis, més enllà. En realitat hi ha defectes de nomenclatura, perquè si la psíquica, aquí, per exemple, doncs està aquí, la metapsíquica no l'entra gairebé està aquí, però és quan resulta que és simètrica respecte del moment de metafísica. I ens va molt bé posar-la, tots són metes, la part, diguem-ne, aquesta de la centrada en la ciència i l'art és la part fenomènica i la part fenomènica, i la part noumènica és la part amagada, la part meta, la que està més enllà d'ara. I diem aquí més enllà de la psíquica, de tot el psíquic, i allà més enllà del físic, que és el físic. Aquest seria el món del físic i aquest el món del psíquic. Aquest el món de les vivències i aquest el món de les estructures. La física i la psíquica. Recordeu aquell exemple que us posàvem, allò que es posava aquí una espècie de quadrat així, que posava un ull, i aquí posava els objectes projectats, els objectes estructurats, i aquí el que vivenciava això. Doncs això seria la psíquica i la física. Llavors, a darrere de la psíquica està la metapsíquica i a darrere de la física està la metapsíquica. Ho hem dit al revés, però és igual. Doncs, per tant, avui ens toca tancar. Aleshores farem una part principal de la sessió d'avui per tancar, per dir explicar la metapsíquica, però doncs, al final de tot donarem una mica de repassada per unificar-ho tot. I recordeu que tot això està basat en tot el que hem explicat prèviament, tota la part aquella concreta. I torno a repetir que la paraula metapsíquica és una paraula una miqueta convencional i es podria posar una paraula més popular, que és la paraula esperit. Però entenent per esperit, és a dir, la religió catòlica i tal, doncs esperit el miràvem com si hagués la matèria a baix i l'esperit a dalt. Aquí no ho plantegem així, sinó entenem per esperit una espècie de cosa que està al mateix nivell que la matèria, però en un altre territori. La matèria seria aquesta part que deia estructural, física, i l'esperit una part més transcendent, està més enrere, que està d'això de la psíquica. Això, aquí la llàstima d'aquesta bola és que no roda així, no, amb facilitat, oi? Aquí tenim nosaltres, per exemple, avui ens tocarà la metapsíquica, aquí està el noumen, que és el profund, i a darrere hi ha el fenomen, que és l'aparent. Llavors, en el fenomen hi ha una part psíquica i una part metapsíquica. I per la banda d'allà hi ha una part física i una part metafísica. Aquí t'he de posar metafísica, si no està malalt. Si no està... Ho posa. Ja té un testimoni, que diu que sí que ho posa. I per tant, queda una miqueta tot situat. Llavors, recordeu que en la metafísica l'altre dia parlàvem del ser de les coses. Doncs aquí parlaríem de l'esperit de les coses. I dèiem que noumen, per als occidentals, com que nosaltres mirem per l'altra banda, aquesta és la cara oculta de la lluna, doncs aquí, venint des d'aquí veiem el ser i des d'aquí veiem la divinitat, o l'espiritual. Recordeu que dèiem això l'altre dia. Doncs l'Orient això ho té unitari, només veu una cosa, que en diu Brahman, en diuen ells. I els orientals és molt curiós que fora d'algunes excepcions hi ha alguns materialistes, però poquíssims, una tendència línica d'un senyor que es diu Mundaka, per exemple, és materialista total, però la majoria no són materialistes i en canvi tampoc són espiritualistes, és a dir, que la major part de coses que nosaltres de l'Orient ens creiem que són religions no són religions, són esperit però no religiós, un esperit mundà, digueu-li com vulgueu, un esperit secular o secularitzat, digueu-li com vulgueu, però parlar de Déu, així com ja quasi ningú parla de matèria pura, quasi ningú parla de Déu directament. Hi ha molt poques tendències que són personalitzadores de Déu. I aleshores des d'Occident els diem panteistes, però això és una equivocació, també no és exacta, perquè panteistes vol dir que tot és Déu, ells tampoc ho diuen, si no en parla de Déu com poden dir que tot és Déu. Enteneu què vull dir? És una altra mentalitat. És a dir que inclús hi ha avui dia, com que aquí a Occident hi ha hagut molta descristianització i molta desreligiosització
Doncs hi ha molta gent que ha tingut un gust d'anar a les coses orientals precisament perquè no parlava ni de la Mare de Déu, ni dels dogmes, ni de la primera comunió, ni de coses d'aquestes, m'explico, no? Vull dir que tota aquesta història que Occident s'ha muntat amb la religió, l'Orient ho tenen d'una altra manera molt diferent. I serà en aquest ambient en què ens mourem. Després veurem que també els cristians d'Occident han tingut persones que han aprofundit això, però quasi sempre tenyides de religiositat. De tota manera, això que ara us dic així com a primera aproximació, ara ho aprofundirem més. Recordeu també que aquí tenim això i això estudiat, és a dir, el subjecte i el noumen estudiats. El subjecte el vam estudiar venint de l'art, no sé si recordeu. I teniu segurament notes i coses, no? I del noumen venint de la metafísica també el vam estudiar l'últim dia. Per tant, avui només ens toca això. Per altra banda, venint de baix, perquè sigui tot ben situat, venint de baix, fixeu-vos que la metapsíquica està damunt de la mística. Què és la mística? Repassem només una miqueta per situar-nos, no? La mística és el món concret, és a dir, experimental, transcendent, és a dir, meta, més enllà del nostre. És l'experiència de les coses transcendents. La paraula experiència no és rigorosa, s'hauria de dir imperiència, no experiència, perquè sembla que vol dir-ho de fora, i això més aviat és lo de dins. Els grecs, per exemple, per dir experiència diuen empiria, és a dir, que en comptes d'ex diuen am, que és im, però ho diuen per les coses de fora també. És curiós això, és a dir, aquesta espècie de desgavell semàntic, oi? Però, doncs, entenguem-ho, el místic considera que toca aquesta transcendència com nosaltres toquem les coses físiques. I a més dèiem, no sé si recordeu, que el nen petit és místic de natural. I la mística la tenim tots al néixer. I la perdem perquè estem en un món occidental que va en la direcció contrària, per l'altra banda. Recordeu que per la banda d'aquí, a l'altra banda de la bola, hi ha la tècnica. I l'únic que ens interessa als nens fer-los aprendre tècniques, aprendre coses, caminar, parlar, tot això. Recordeu que dèiem els aprenentatges. I esclar, aleshores, aquesta banda va quedar cada vegada més raquítica, i es perd. El nen no troba que els adults li dediquin temps i aleshores doncs, ells tampoc li dediquen temps i quan li dediquen temps els adults els renyen perquè diuen que baden a la classe, que es queden així, oi? Doncs nen, que estàs distret, oi? A vegades és tot el contrari, saps? Està terriblement concentrat, però en una altra cosa que no és la que el professor vol, el que sigui, no? I aleshores doncs, jo crec que s'hauria de tenir una correcció molt gran a l'educació dels infants, que els infants veiessin com els adults contemplen. Bé, doncs, aquest món, que com a conjunt de món el vam explicar en la mística, ara l'explicarem com a experiències, una a una. Fixeu que aquí posa unicitat, oi? És a dir, això que es viu en cada moment, en un moment determinat, que ho viu el subjecte en un moment determinat. I entenem per subjecte, recordeu també, no una espècie de construcció ni una espècie de substància, sinó com una flama que sempre està així, és a dir, que sempre que té l'estabilitat de la inestabilitat, com un remolí, també que dèiem, que sembla que és quiet però allà està canviant l'aigua contínuament. D'acord? Doncs el subjecte és subjecte mentre viu, és vivències, fixeu-vos que posa vivències aquí, mentre viu. En canvi les coses s'aguanten mortes, diguem-ne, s'aguanten per estructura, i en canvi el subjecte s'aguanta per vida. Si es viu, s'aguanta, i si no es viu, no s'aguanta. I viu vol dir que ens pot sorprendre en cada moment, És a dir, una flama doncs va canviant una mica, no massa, però canvia una mica, i si tinguéssim a més coses per sota que l'estimulessin, encara podia canviar més, no? Doncs així és el subjecte, aquest. I aleshores fixeu-vos que aquesta metapsíquica, doncs a més de ser, diguem-ne, la concreció, i per tant la concreció vull dir la singularització del món místic, una singularització doncs, vivencial del món místic, a més doncs, està entremig del subjecte i del noumen. El noumen, recordeu que era difícil, ens costava una miqueta a tots. Aquest camí es pot fer així i així, com així també i com així, de totes maneres, no? Però els occidentals ens hem acostumat, en la mida que ens ha interessat aquest món, ens hem acostumat, i ara explicarem quines són les tradicions que ho han fet això, a venir en aquesta direcció. Fixeu-vos que és córrer per l'equador de la bola, sense baixar massa cap aquí baix.
per una via que jo en dic cultural, és a dir, tot aquest Equador és una via cultural. I tenim heredada del passat, una sèrie de cultures d'introduir-nos cap a aquest món d'aquí. Cap aquí i fins aquí. És a dir, que sobretot repassarem aquesta direcció. Però fixeu-vos que aquí no estem explicant una tradició, ni estem explicant una filosofia, ni res, estem explicant un model. I per tant val així com de qualsevol altra manera. El que passa és que històricament és dir, com un bosc, oi, que no sempre es recorre en totes direccions, sinó que es fan uns camins i la gent s'acostuma a anar en unes direccions determinades per uns camins determinats, no? Doncs això és perquè tingueu referències a coses reals que han passat en la història i que es conserven i tal. Bé, aleshores una altra qüestió és que aquesta direcció, aquesta introducció d'aquí cap aquí, que algunes tradicions van cap aquí, altres van així, etc., van una mica variades, doncs això és el que se'n diu tradicionalment inclús no solament a l'Occident i no solament a l'Orient, sinó inclús en les comunitats, en les cultures primitives, de l'Àfrica, de l'Amèrica, els indis, americans, etc., els esquimals, etc., i no solament ara, sinó en el temps del paleolític i del neolític i tal, és el que en deien les iniciacions, la iniciació a l'esperit, la iniciació a la plenitud de l'esperit. Penseu que aquest noument és, així com en el fenomen està tota la realitat esgronada i en competitivitat, aquí està tota la realitat unificada i en harmonia. Si el fenomen és guerra, el noument és pau. I dic si el fenomen és guerra, no sé si en teniu consciència, però el fenomen és guerra. Això no és allò no és això no és això, jo sí, jo vull una mica més, l'altre apreta per allà, és la competitivitat del mercat, per exemple, la competitivitat dels animals de la selva, tot allò és el fenomen. És curiós que el fenomen és occidental i el noument és oriental. I occident, sabeu què vol dir? La paraula occident vol dir matar, occir, en català, és matar. L'occident mata el dia, i d'això se'n diu Occident, la posta del sol mata el dia. Occident és el lloc on es pon el sol i Orient és el lloc on surt el sol. Orients vol dir que neix, i Occident vol dir que es mata. Doncs l'Orient és molt més pacífic i l'Occident és molt més guerrer. Això és generalitzant, perquè hi ha hagut de tot a tot arreu una mica, perquè a l'Orient des del neolític és bastant guerrer, però vaja, i també són fenomènics en molts aspectes i tal, però els savis orientals, els que han mantingut la cultura més profunda, doncs prefereixen, són més pacífics, són més no violents, que ells en diuen ahimsa en sànscrit, no violència, perquè ells són, jo dic, són els filòsofs de la I i nosaltres som els filòsofs de la O. O vol dir que si això és, això no, o això, o això, o això, o això, i quan dic això no vull allò, i quan dic allò no vull això. I en canvi el filòsof de la I és això, i això, i això, i això, aquesta I que va unint. Fixeu-vos que també aquí hi ha l'amor, que és un eix, que és unitiu. Bé, doncs metapsíquica vol dir metapsige, més enllà de lo psíquic. És un món confús que entre nosaltres se'n diu el món de l'esoterisme. Esotèric, és el contrari d'exotèric en grec. Esotèric és l'ensenyament difícil, fosc, amagat, i exotèric és l'ensenyament per ensenyar-lo, de publicitat, aquest superficial de publicitat, digues. Si és que més enllà de la psíquica, per què no hi ha la psíquica sota? En això no sé si tu has entrat tard, però em sembla que ho he dit, no? He dit que hi havia certes discrepàncies semàntiques, que la psíquica queda una miqueta aquí, així, no sé com. Diríem, no és a sota, més enllà vol dir més cap aquí. Tenia d'estar aquí la psíquica, en realitat. M'entens? La psíquica aquesta tenia d'estar aquí. I seria la metapsíquica. Però llavors també així aquí en comptes de ciència hauríem de dir la física, i llavors aquí hi hauria la metafísica, i quedaria perfecte. Entens? Però, per raons de conveniència, però realment és així, no a sota, sinó cap aquí, cap a fora. Bé, també es diu que és el món dels fenòmens parapsicològics. En comptes de metapsíquica també se'n pot dir parapsíquica. La parapsíquica no és ben bé la metapsíquica, però s'hi acosta. Fixem-nos per què. Perquè la paraula fenòmens parapsicològic diu fenòmens, i per tant pertanyen al món dels fenòmens. Però són diguem-ne, uns fenòmens estranys deguts a que no són ells mateixos, sinó que estan controlats des d'una cosa molt més enllà.
I per això se'n diu parapsicològics. És a dir, que són fenòmens d'aquest món, però que estan controlats des d'aquest fons. No són fenòmens que només són d'aquí, sinó són fenòmens que tenen coses d'aquí. I això els fa estranys. Enteneu? Difícils, sorprenents. Aquí tinc apuntada la clarividència, la divinació, la multilocació, la levitació, la telepatia, la telequinesi, etc. Coses que la gent els hi omple la imaginació d'estrelletes. Bé, aquí hi ha un llibre, per exemple, sorprenent, que jo el recomano molt i a més estic buscant un editor que l'ha dit en català, que seria un best-seller, suposo, que es titula Fantàstiques investigacions parapsicològiques en la Unió Soviètica. Aquest llibre està escrit per dues dones americanes. Està escrit fa uns quants anys ja. Està editat aquí en francès a París i 1970, o sigui que fa anys, quan encara no havia caigut el teló d'acer i que la Unió Soviètica estava tancada sobre ella mateixa. I aquí hi ha investigacions fetes a la Unió Soviètica i també a alguns altres països, a Polònia, a Txecoslovàquia, etc. A l'antiga Txecoslovàquia i això. Resulta que a Nord-Amèrica, tan progres com són, doncs tots, ni els polítics ni els científics volien fer investigacions d'aquest tipus, perquè consideraven que era una cosa passada de moda, una cosa ridícula, una cosa fantasiosa, oscurantista, tot el que vulgueu. I no se'n feien, quasi bé se'n fan molt poques. I en canvi la Unió Soviètica, que eren molt pragmàtics, no les feien per raons espirituals, com és de comprendre, no?, en aquells temps, sinó que les feien per raons militars. I es van dedicar molt a fons a estudiar doncs, els temes aquests, perquè ells pensaven, home, si aconseguim la telepatia, doncs aleshores l'enemic no pot interferir en les nostres comunicacions, i per tant tenim un avantatge. No? I us explicaré algun exemple. Bueno, deixem això de moment encara. Aquestes dones van suar tintegina per fer aquell llibre, perquè hi havia la major part de coses amagades, i ho diu en el llibre, diu coses que no les sabem perquè eren secrets militars, no? Però anant estirant la llengua un i un altre, al final ho van treure. I és un llibre impressionant, però impressionant. No us podeu imaginar l'impressionant que és aquest llibre. És a dir, quasi cada pàgina diu una cosa sorprenent. Tot, des dels saurís, aquells que miren l'aigua amb aquelles varetes de cirerer, oi? Allà a la Unió Soviètica ho han perfeccionat i en comptes de les varetes de cirerer posen unes vares metàl·liques dels metalls especials que accentuen encara més l'efecte, i s'han mirat tota Sibèria amb allò així, amb un avió ras o amb un helicòpter, el que sigui, per descobrir totes les vetes d'aigua i de metalls i tot el que vulgueu, etc. I mil coses. Un altre exemple, tenen allà, a la Unió Soviètica, els temes psicològics els tenen molt avançats, i tenen un sistema d'electroencefalograma molt més fi que el nostre. I això jo ho sé segur, perquè he conegut persones que ho sabien i que viuen actualment aquí, eren exiliats i aquests que han tornat. I, doncs, per exemple, un experiment que vam fer va ser agafar 3 o 4 conillets d'una conilla i ficar-los allà a Leningrad, on és per allà, a Arcàngels, per allà dalt, amb un submarí, i la mare la van deixar a Moscou, la conilla mare, i a la mare li van posar uns electrodos d'aquells per fer un electroencefalograma. I el submarí el van ficar endins cap al Pol Nord, a sota del casquet de gel. Es veu que quan estan els submarins a sota no poden transmetre res, és a dir, queden incomunicats, es veu que frenen les zones electromagnètiques. I aleshores el capità del submarí tenia ordres de matar els conillets quan li passés bé pel cap amb ells, sense saber quin dia era ni res, quan estiguéssim quasi bé en el Pol Nord. I així ho va fer. I llavors ell va notar el dia i l'hora i tot això, i quan va tornar a Moscou, aquell mateix dia, aquella mateixa hora, la conilla havia tingut una tempestat cerebral impressionant. És a dir, que sembla que hi havia hagut científicament una experimentació d'això, no? Però, bueno, aquí parla, per exemple, de l'aura aquesta que diuen, segons qui que la veuen, no? Hi ha un sistema, una màquina especial de fotografiar que diu Kilian, d'un rus. Això ja ho sabeu, que sí, això ja ho sona. Doncs hi explica una mica el fonament, i explica tal, no? I bueno, aquí doncs diu que són formes d'energia molt fines, molt subtils, i que qui les amplifica, com que no ens hem inventat encara cap aparell de ràdio per amplificar-ho, es veu que el cervell humà té una estructura que sense adonar-se'n amplifica, és el que fa de mèdium, diguem-ne, no? En aquestes coses. I aleshores, doncs, que tots ho tenim, però uns més desenvolupat que altres, no? I aleshores li puja un missatge, que ell no sap d'on li ve,
etc. Bueno, i allò, per exemple, del pèndol, també, tot això, Et diu que a la Unió Soviètica hi ha gent que llegeix aquí amb el colze. Hi ha cegos que sense tocar res, sense tocar el paper, llegeixen pel colze, amb la qual venen a demostrar que totes les cèl·lules hi veuen, que hi hem dedicat unes més especialitzades, però que hi ha els cegos que veu que alguns saben especialitzar-ne d'altres i que segueixen podent llegir, etc. Però vull dir-vos que tampoc és tan estrany tot això, és a dir, molt curiós, aquí hi ha, ja us dic, moltes coses rares, i bilocació, està en dos llocs a la vegada, i coses d'aquestes així, no? Endevinar els pensaments dels altres, veure coses en un lloc tancat, torçar cargols, com aquell senyor famós, que no me'n recordo com se deia, Uri Geller, etc. Sí, i coses d'aquestes. Bueno, doncs tot això són fenòmens derivats d'aquest món. Ja veureu que avui sí que haurem veient fantasmes. No sé si recordeu que quan vam explicar la mística vam veure fantasmes. Us en recordeu aquella cosa que vèiem, aquella espècie de fotografia electrònica que anava canviant i que apareixien després de desordenar-ho, tornava a aparèixer, recordeu, Tot això és el que és la holicitat. La holicitat vol dir aquestes coses rares de superació de l'espai i del temps. Fixeu-vos que si mirem, doncs dèiem aquí que això era espai i això és temps, i enmig hi ha la ciència. I aleshores aquí, en comptes d'espai i de temps, hi ha el present i l'eternitat, i aquí hi ha la consciència, per dir, ciència i consciència, no? És a dir, l'esperit. És a dir, que aquí hi ha l'un no espaial i l'un no temporal. I per tant això ens desorienta molt, perquè estem molt acostumats, sobretot a Occident, a emmarcar-nos en l'espai i en el temps. I si no, mireu el ben emmarcadets que esteu en aquest espai i el puntuals que heu vingut en el temps. Doncs, vinga. Doncs, aquesta paraula metapsíquica la va inventar un senyor que es deia Renaud per fer, com si diguéssim, la ciència de l'espiritisme. L'espiritisme és una de les formes modernes d'una cosa que s'ha fet a totes les tradicions, Els egipcis ja tenien relacions amb els esprits, etc. I aquests déus no són més que personificacions d'esprits. I recordem, una mica, si és una cosa rara, però quan parlàvem de la mística, que dèiem que els esperits s'interpenetren uns amb els altres. Jo aquí, m'hi passaria ara aquí, ben bé, un mes seguit parlant d'això, o més, una cosa que jo dic que s'hauria de muntar, que és la universitat de l'esperit, perquè les universitats actuals totes estan marcades, són espaciotemporals, i d'això no en volen parlar de res. I aleshores, de resultes d'això, tenim uns occidentals totalment vulnerables als esperits. És a dir, el fet de que no els coneguem fa que no sabem dominar-los, no sabem remenar-nos en aquest món. Suposant que existeixi, perquè hi ha molts occidentals que diuen que això ni existeix, que això són totalment imaginacions i que són fantasies de nen petit, però que no tenen cap realitat. Aleshores, els que pensen així el que han de fer és suprimir aquest quadrant de la bola i tancar. Empalmar metafísica amb subjecte, a veure si poden, a veure com els hi va. I aleshores hi deixen per explicar tot una colla de coses dient que són coses oscurantistes i prou. Ara, si és que existeix el món de l'esperit i els místics diuen que el toquen i que quan un ho ha vist diu que no en dubte gens d'haver-lo tocat i d'haver-lo vist, no sé què pensareu vosaltres, doncs aleshores valdria la pena també tenir una mica de cultura de l'esperit, no? Això tradicionalment en deien un do o una tècnica també, perquè hi ha escrits tècnics, en deien a Occident, en deien discerniment d'esperits, és a dir, saber discernir els esperits, que és una cosa que inclús la gent que no hi creu o que creu que són coses instintives, el que sigui, ja ho fa servir molt. Tots escoltem el que diu l'altre, però a més mirem amb quin esperit ho diu. Mirem al darrere del que diu. Tenim uns ullets de picardia, aquí en veig alguns ullets de picardia, no? Doncs que aquests ullets de picardia són els que no s'enfien massa del que es diu, que és massa controlat, i miren allò que s'escapa el control, que s'escapa, que és el que hi ha al darrere, no? Doncs si mirem això, i això ho fa servir tothom, inclús els que són ateus i materialistes i tal, no? Aquesta picardia la fa servir tothom. Bé, doncs, aquest discerniment d'esperits és considerat en molts llocs com una espècie de do d'esperit, un do espiritual, i també com una tècnica a desenvolupar, i s'han escrit molts llibres sobre discerniments d'esperit. Doncs és curiós, el Vaticà II, el Concili Vaticà II, que va intentar renovar l'Església una mica, doncs cada vegada que es declarava un principi d'aquells, o un tema important o el que sigui, s'aixecava el Don Maximus IV,
que era el bisbe d'Antioquia, un bisbe maronita, no sé què era, o jo què sé, un bisbe d'aquestes esglésies rares que hi ha per allà, però catòlic, I deia, em sembla que aquesta vegada us heu deixat l'Esperit Sant, deia. Recordeu que posàvem l'Esperit Sant aquí l'altre dia, oi? Doncs això, si és que personalitzem això, que no cal personalitzar-ho, però vull dir, el que vulgui ho pot posar. Doncs, i personalitzar vol dir reduir-ho aquí, Això vol dir, és una rebaixa del nomen. Doncs deia, us heu deixat l'Esperit Sant, i llavors corre cuita a ficar-lo, perquè se l'havien deixat. I llavors agafaven un altre tema, el desrotllaven, feien el comunicat, una altra vegada us heu tornat a deixar l'Esperit Sant, i anava dient això. Al final, el concili Vaticà II va agafar la consciència de que no comptava amb l'Esperit Sant, que ja és ben curiós. Doncs, aleshores, al final van fer un tractat sobre l'Esperit Sant. I llavors van parlar de l'Esperit Sant i llavors se'ls va ocórrer fer una llista, diguem-ne, de criteris per saber si una cosa era de l'esperit bo i no de l'esperit dolent. El discerniment. Perquè en aquest món passa exactament igual que en aquest món. En aquest món hi ha doncs, productes bons i productes adulterats que sí en el mercat. I quan anem a comprar mirem a veure si fa bona olor, mirem a veure la composició que posa allà, i després ho enviem a l'OCU, allò dels consumidors, per veure si és veritat o no, i ho analitzen químicament, és a dir, hi ha trampes, no? Doncs en el món de l'esperit passa exactament igual, hi ha esperits magnífics i esperits tramposos i esperit de totes classes. Això tradicionalment se'n diuen dimonis i àngels i coses així, no? Personalitzant-los, la mania occidental de personalitzar-ho. Aleshores, doncs, saber discernir, saber remenar-se per aquest món, doncs és un art. I llavors el Concili Vaticà II, seguint una llarga tradició terrible, des del segle I després de Jesucrist, o sigui, al cap de 50 anys de mort Jesucrist, ja començaven a cascar l'esperit, de Jesucrist. És a dir, ja començaven a buscar, doncs, ficar l'esperit dins d'una gàbia de criteris, diguem-ne, de criteris racionals, jo diria quasi científics, per controlar l'esperit. I tot és un fracàs. Jo tinc escrits del primer segle fins avui dia, i l'últim és el del Vaticà II, que posa una llista de criteris per saber quan l'esperit és bo i quan és dolent, i tot és fals. És a dir, us podia demostrar cada frase d'aquelles com pot ser al revés. El que ell diu bo pot ser dolent, el que diu dolent pot ser bo. Per què? Perquè els criteris de l'esperit no tenen res a veure amb els criteris de la ciència. Estan oposats exactament pel diàmetre. Per això en el model nostre també estan oposats totalment pel diàmetre. I no tenen res a veure. És a dir, això, per exemple, doncs, esclar, aquí entrem, dintre de la tradició religiosa occidental hi ha una espècie, diguem-ne, de tradició subterrània molt autèntica, molt semblant a l'oriental, equivalent a l'oriental, i tota una espècie de cosa afegida a sobre de les estructures de poder eclesiàstic i tal, per dominar la gent a través d'aquest esquer de l'esperit. Enteneu? I llavors hi ha moltes coses rares, moltes trampes i moltes coses estranyes. Però, doncs, per exemple, en el Nou Testament hi ha algun tros en què ho diu, en l'Epístola als Corintis, en Pau diu que les coses espirituals només les poden jutjar els espirituals i que les coses espirituals només es poden dir en paraules espirituals. És a dir, que les paraules corrents no serveixen per dir les coses espirituals. Ja parlarem de les paraules. Aquí dalt serà un territori de paraules i de simbolismes. Quan arribem el pròxim dia entrarem en aquest món. Deixem-lo de moment, deixem-lo tranquil, però pensem que per entrar en aquest món hem de canviar de criteris. No ens valen els criteris corrents. I a més amb l'agreujant que degut a la penúria d'esperit que hi ha hagut en tot el temps occidental, doncs hem perdut una mica el nas. És a dir, hem perdut la cultura de l'esperit. Per tant, necessitaríem una universitat de l'esperit per fer cultura de l'esperit. Com que aquesta part és la part més deficient, en aquesta escola que fem globalisme, doncs com que aquesta és la part del globo més deixada, al marge d'aquest curset, ara que no fa el que publicitari, doncs al marge d'aquest curset, doncs fem un curs que en diem d'iniciació a la cultura de l'esperit, que són sobretot una anàlisi i una crítica de la tradició religiosa occidental, en concret la cristiana i també la jueva i la musulmana una mica, no? Doncs per extreure-li tota aquesta part d'esperit que està soterrada dintre i que està tapada per una sèrie d'estructures religioses de tipus poderós, de tipus poder, per dominar l'esperit, perquè quan l'Església s'ha tornat poderosa i aliada dels poders civils,
no li ha interessat que la gent tingui esperit, perquè l'esperit és fil directe i llavors no poden ser controlades les persones. I sempre s'ha posat molta por a la mística i s'ha dit que era molt perillós i que un no es podia dedicar a coses místiques si no tenia un director espiritual que el vigilés i tal i qual, que es desconfiés i que primer l'obediència a les superiors i després l'obediència a l'esperit i una sèrie de coses terribles. Sí, és una llarga tradició aquesta que ens ha anat esgotant. Sant Pau diu, vigileu de no extingir l'esperit sant. I diu que quan s'extingeix vol dir que la cultura aquella s'ha perdut i tal. Jo no sé com esteu els que esteu aquí, quines experiències teniu, però la majoria de la gent que jo conec tenen experiències de la seva religió, que és la catòlica normalment perquè és la dominant, fatal. I no obstant, penseu que hi ha gent que no, que té una tradició que ve des del principi i que ha quedat més o menys soterrada, perseguida i que ha arribat fins avui dia. I que és bellíssima, interessantíssima i profundíssima. Això doncs ho tractem en aquests cursos a part, però avui no ens hi podem dedicar massa. Sí, es fan de tota mena. Es fan uns de fi de setmana fora, perquè ens agrada, fem dissabte i diumenge, altres es fan aquí. Sí, estan tots anunciats, tots. En el programa aquest vermell veureu que hi ha una pàgina per cursos de globalisme i una pàgina per cursos d'això. Doncs seguim una miqueta més. Diem que hi ha molta confusió perquè està oposat a la ciència, que això ja ho hem dit. I aleshores resulta que a Occident tot aquest món està corromput, és a dir, tot el que està reprimit està corromput, és a dir, s'espatlla, i llavors es diuen moltes tonteries, ens falta molt coneixement d'això. I per tant no podem pretendre del dia a la nit, és a dir, un dia aprendre a posar-nos, diguem-ne, a to, tot això és acostar-nos una mica, saber que existeix, etc. En canvi, a l'Orient està tan treballat que és la seva cultura. És a dir, si nosaltres coneixem l'immens esforç que ha fet Occident per la seva pròpia cultura, l'Orient ha fet igual per la seva. I en saben una barbaritat, i nosaltres no els coneixem. I aquí el que he fet és deixar lloc, perquè si el dia els anem coneixent puguin tenir lloc. I ara veurem una mica com anem omplint aquestes coses. Aleshores, dir que la metapsíquica està a darrere del jo. Ja ho hem dit. Si el jo cap aquí és cap a l'exterior, cap aquí és cap a l'interior. Està a darrere del jo. També se'n sol dir ànima, però la distingim d'ànim, que seria el que està a sota del jo. Recordeu quan parlàvem de sentiment, dèiem que era l'ànim, era la força en què s'aguanta el jo. Això no és la força en què s'aguanta el jo, això és una espècie d'espai que s'obre a darrere del jo i que va parar a altres, ja ho veurem. No és ni darrere del jo, no, darrere del jo sí que ho és, ànima, no és a sota del jo ni sobre el jo. Sobre el jo, tradicionalment la religió hi posa l'esperit sant, els àngels, jo què sé, el Déu, es posa a sobre. Nosaltres aquesta realitat i desreligiositzant-la la posem al darrere. Aleshores, per exemple, a sobre, qui havia posat també alguna cosa era en Freud, havia posat el superego. Ell deia l'ello, l'ell, allò, a sota, el jo i el superjo, el superego. Però per ell el superego era una cosa que nosaltres ja l'estudiarem quan estudiem la part real del model. Està a fora, a sobre, però per aquí, que és, diguem-ne, la societat. La societat ficada dintre de nosaltres, que ens marca molt. Això és un altre superior. Nosaltres aquí al damunt hi posarem una altra cosa que en direm el sentit i que ja l'explicarem en el seu moment. Us aneu orientant, tot això. I com que sempre teniu aquí el pla general, que veig que vaig mirant, ho trobo estupendo, perquè així doncs un es va orientant. Aleshores, doncs, es tracta d'omplir el tros que va des d'aquí fins aquí, aquest tros d'aquí. Mirat des de fora, doncs, o bé no s'entén, o bé els fruits que dona quan és abundant, és aquestes coses parapsicològiques que hem dit, tradicionalment s'han viscut com a miracles. Miraculum vol dir admirable, una cosa digna de ser mirada, com meravella també, meravelles, miracles. En grec admiració se'n diu thaumatzein, i aleshores els que feien coses admirables en deien thaumaturgoi, és a dir, urgos, ergos, és energia, vol dir acció, són els que fan coses meravelloses, els miracles. I hi havia sants que en deien sants taumaturgs, és a dir, sants que feien molts miracles, sants miraclers, deia la gent. Aquest sant és molt miracler. I llavors el posaven de patró del poble perquè els hi arreglés tots els problemes. Doncs, sí.
I avui dia hi ha una gran desconfiança de tot això a Occident, és a dir, diuen que tot això són tonteries i que avui dia a veure on es fan els miracles, etc. No obstant, passen coses, avui dia també està bastant de moda la parapsicologia, que està dita en un llenguatge més secularitzat, però que s'assembla molt. Hi ha una persona famosa, l'Alexis Carrel, no sé si us sona, que és un biòleg, un premi Nobel, i ell diu que va veure miracles a Lourdes, i gràcies a això es va convertir al catolicisme. És curiós, i era biòleg, vull dir que no són bromes. Passen coses rares, això sí, a mi aquest llibre és un testimoni, com us he dit. Aleshores, mirat des de l'Orient, el conjunt de llibres que comenten els Vedes són els llibres més antics religiosos de l'Índia, estan escrits en sànscrit, i aleshores, quan va venir el Neolític a l'Índia, tota una colla de savis es van retirar d'aquest món perquè els hi va semblar que allò de les rodes, dels carros, de l'agricultura, de la ramaderia, tot això, era remenar massa la realitat i que això era un sacrilegi. I se'n van anar a l'Himalaya i es van tancar allà i van viure la contemplació, es van dedicar a tot això. I són els que han fet la cultura espiritual de l'Índia. És a dir, l'Índia no ha corregut tant com l'Occident en el progrés de tipus tècnic, perquè la seva espiritualitat o la seva cultura, diguem-ne, els entretenia en una altra direcció, i han crescut en aquesta altra direcció. I llavors hi ha els grans comentaris dels rishis són els savis que estaven allà a l'Himalaya, i els comentaris aquests dels Vedes, dels rishis, són els Upanishads, que se'n diu. Hi ha dues frases famoses, que jo les tinc en sànscrit però que no us les llegiré, que traduït diu: jo soc Brahman. Diu que és la base de tot, aquesta frase. O bé, aquest jo és Brahman, que és unir això amb això. Brahman està aquí, recordeu que ho dèiem l'altre dia, jo soc Brahman. En canvi, aquí el que ens interessa és que l'aigua és H2O. Això sí que ens interessa, que és totalment analític. I en canvi, que jo soc Brahman ens deixa ben freds. Aquesta frase seria equiparable a la de Jesucrist, que diu: sou el temple de Déu. Bueno, sí, tot el fons de la religiositat cristiana doncs és igual, ara ho veurem, ara anirem veient exemples. Aquí jo us he dit que aquesta direcció així, en aquesta direcció, és el que se'n diuen les iniciacions, amb els termes més primitius i més salvatges, les totemitzacions. La totemització era uns rituals que feien a les diferents tribus per als nanos que arribaven a l'adolescència, introduir-los amb els misteris de la tribu. Tenia diverses funcions, però una d'elles era aquesta. I per tant era una autèntica iniciació, diguem-ne, als misteris. A Grècia, per exemple, hi havia l'oracle de Delfos, hi hauria la pitonissa aquella de Delfos, després hi havia a Antioquia també una altra pitonissa, a Mitra també tenia uns misteris als quals s'iniciava. Eleusis també tenia uns misteris d'Eleusis, a Alexandria també hi havia uns misteris, etc. A Egipte tenia els seus misteris, l'inici d'aquests misteris, el llibre dels morts, per exemple, és un llibre iniciàtic. Tot això, en sànscrit, la iniciació se'n diu sàdhana. Aquest llibret, que està editat per l'editorial Claret, doncs està fet d'Antoni de Melo, que no sé si és jesuïta o què és, però és un senyor que se'n va anar a l'Índia i va extreure d'allà tot el que li va semblar. Hi ha moltes coses, hi ha molts llibres d'aquestos, però aquest és un llibre molt senzill i una miqueta fluix, és a dir, que no toca fons, no toca tot el fons que podia tocar, però en canvi és molt pràctic perquè ajuda molt a la gent occidental a fer, i és pràctic, tot està fet d'exercicis. Exercici 6è, Déu present en la meva respiració, per exemple. És curiós això, La consciència del passat, per exemple, és a dir, anar més enllà del temps, de quedar-te presoner del temps, etc. Hi ha tota una colla de coses. Doncs el Rabindranath Tagore té un llibre titulat Sadhana, també, o via espiritual, que fa la seva explicació de la iniciació. I bueno, jo aquí en tinc per donar i per vendre. Tinc, per exemple, Catòlic, un llibre gros, fixa't, Tractat d'Ascètica i Mística. Ja veurem que tot ell és un tractat d'iniciació pels catòlics. Aquest és el més clàssic de l'Índia, aquest. Ara parlarem d'aquest, el Raja Yoga. El Raja Yoga és el ioga reial. Raja ve del mateix origen que Rex. El Rex i Raja ve del mateix origen.
el Maharajà de la Índia. Maha vol dir gran, mega, Magnus, Magne, rei de la Índia, Maharajà, que la gent diu un Maharajà de la Índia, diu un Maharajà, però s'escriu Maharajà. Doncs aquest és el ioga reial, el ioga per excel·lència, el més antic de tots els iogues. Hi ha molts iogues, però tots els iogues venen d'aquest. Aquest és un llibre d'un anglès, però està editat, em sembla, pel com se diu aquest senyor? Ediciones d'Arma, del Blai Fontcoberta. Sí, Antoni, em penso que es diu Antoni Blai Fontcoberta, aquí està. El Blai Fontcoberta també és un català famós que va absorbir tot el de l'Índia i ho va transportar aquí sense carregar-ho de tecnicismes indis i coses d'aquestes, i que va fer una furor enorme, sobretot al País Basc. Els catalans, que ell és català, doncs no els vam saber entendre tant. I té una pila de llibres, tots ells, tots iniciàtics d'aquestos, oi? I aquest és el del Raja, i el Raja Yoga també se'n diuen Yoga Sutras. Sutra en sànscrit vol dir capítol, i yoga vol dir el mateix que jou en català, el yugo. El yugo i el yoga tot és el mateix, perquè tots són del mateix origen, l'indoeuropeu dona el sànscrit i dona els nostres idiomes. I yoga vol dir, en realitat, doncs, fer escapar, és a dir, fer conduir, diguem, és una iniciació, els bous d'aquí cap aquí. Això és el ioga. I l'autor del llibre aquest diuen Yoga Sutra perquè són com uns aforismes, que estan organitzats en 4 capítols, i cada capítol és una sèrie d'aforismes molt curts, molt condensats, molt lacònics, i sembla que va ser escrit això aproximadament 500 anys abans de Jesucrist, per un senyor que es deia Patanjali. Són també els aforismes de Patanjali, en diuen, i són difícils perquè no s'entenen, i a més la traducció és molt difícil perquè les paraules no volen dir el mateix allà que aquí, i llavors està comentat. Aquest és clàssic, i d'aquí surten tots els altres iogues, com si tenim temps veurem dintre d'una estoneta. Aleshores, doncs, jo aquí tinc posades 5 posicions perquè us hi acostumeu entre aquí i aquí, es diria 1, 2, 3, 4 i 5, amb la qual això d'aquí, doncs, us faig un curset accelerat d'iniciació. Primera, la meva ànima. La meva ànima o el meu esperit. Fixeu-vos que no sóc jo. Jo no sóc la meva ànima, sinó diria jo, no la meva ànima. Jo dic la meva mà, jo no sóc la meva mà. Jo estic més enllà de la meva mà, però jo també estic més enllà o més ençà de la meva ànima. La meva ànima és com una espècie de rerebotiga, en la qual jo puc entrar i sortir. Recordeu que quan parlàvem del subjecte dèiem que quan el subjecte està centrat en aquí és buit, no és res, perquè el contrari de subjecte és objecte, i l'objecte és res, res vol dir cosa, i el subjecte és el que és no cosa, per tant no res és nada, no cosa, nada. Llavors el subjecte és buit, que el que d'això el Heidegger en diu l'angst, l'angoixa, i el Sartre i aquest es diu la nàusea i totes aquestes històries. Què? Aquest punt seria per aquí, diguem-ne, és a dir, poso 1, 2, 3, 4 i 5, i a més amb això fem un exercici de subdivisió, que es poden fer, posar 27, 5, 2, 15, necessitem llavors els informàtics que ens ho controlin matemàticament per poder fer una espècie de diccionari amb tot el control, m'entens? Però aquí, per exemple, està dividit en un, és a dir, és 1 i 2, diguem-ne, 2 passos. En canvi, d'altra manera n'hi haurien 5. I es pot fer 5 o 25, és a dir, un oriental aquí posaria moltes més passes, no? Santa Teresa de Jesús té el Libro de les Morades, o del Castillo Interior, que em posa 7. Que jo el tinc per aquí també apuntat. A veure, no sé, aquí té 7 passes, si tenim temps els mirarem. Doncs, aquí fem 5. Un, la meva ànima o el meu esperit. Els Upanishads d'això en diuen Antar Atman, que vol dir el jo interior. D'això en diuen Atman o ànima, Atman, nosaltres en diem, ells, seria no la meva ànima, sinó el jo, i això en diuen Brahman. I llavors d'això una mica més interior en diuen ànima o jo interior o ànima interior. Aquesta seria l'ànima exterior i aquesta l'ànima interior. O si voleu vosaltres una ànima exterior aquí i una ànima interior aquí. Seguim una miqueta. Aquesta de la meva ànima doncs és on jo hi soc quan estic fora del món, quan estic en mi.
enrere meu, és l'espai que tinc pel darrere de mi. És una espècie, diguem-ne, de recurs, una rereguarda, on jo em puc refugiar per separar-me d'aquest món. Bueno, això tradicionalment s'hi arriba per l'ascètica. L'ascètica, que podríem dir, l'ascètica és, si això està per aquí, l'ascètica és marxar d'aquest món concret, ja veurem després que els orientals això ho broden, per venir cap aquí, és la negació de tot això. Les negacions sempre semblen lletges. A Occident tenim una mica de tristesa perquè l'Església ens ha dit moltes vegades que havíem de fastidiar-nos, no mirar massa, no menjar massa, no sé quantes massa, sofrir, etc. I estàvem tips una miqueta d'això, no? Que és l'ascètica cristiana. Però el que passa és que l'ascètica és lletja quan es mira en si mateixa, però no si és una cosa per anar a una altra cosa meravellosa. Quan un vol al cine diu, jo avui aquesta tarda he anat a pagar 600 pessetes amb una taquilla. No ho diuen, la gent diu, he anat a veure una pel·lícula. Però evidentment per veure la pel·lícula s'han de treure 600 pessetes de la butxaca, no? Però la gent no diu, jo aquesta tarda he anat a treure 600 pessetes de la butxaca amb una taquilla. Això no es diu. Es fa però no es diu. Que ho veieu? Doncs igual l'ascètica és una cosa que s'hauria de fer sense dir-ho. Jesús i l'Evangeli ho diu molt bonic, diu un tio cavant en un camp que no era seu, doncs va trobar un tresor. I aleshores el va tapar. I llavors va córrer cuita a vendre's el que tenia, perquè aquell camp era molt car, i tot el que tenia ho va vendre. I amb allò va poder comprar el camp. Però esclar, llavors va trobar el tresor que valia molt més que el que hi havia venut. Enteneu? Llavors no costa vendre-ho tot. És tradicional a totes les iniciacions que per entrar aquí has de negar tot el d'aquí. Has d'abandonar tot. Qui no ho abandona tot no pot ser el meu deixeble, que diu Jesucrist. És a dir, per què? Perquè és els 180 graus, és una girada total. I l'única manera d'anar a l'altra banda és no estar en aquesta. Enteneu? I per tant, sempre que es van aquí té d'haver una negació de d'aquí. Això és l'ascètica. Bueno, ja som a l'ànima. Llavors, una segona part, ja dintre aquí, dintre de la metapsíquica, les interaccions del meu esperit amb els esperits dels altres. Això els espiritistes en saben molt, d'això. Però tots ho fem, L'anada, des del meu esperit cap a l'esperit dels altres, se'n diu oració, tradicionalment. O bé parlar amb els esperits, o parlar amb Déu. I d'això hi ha moltes tècniques a totes les religions, tècniques d'oració que se'n diuen, i moltes escoles, dins del cristianisme tota una colla d'escoles, l'escola carmelitana, l'escola jesuïta, l'escola de Sant Franciscana, l'escola tomista, cada escola té desenvolupat un mètode amb les seves preferències. Hi ha moltes idees equivocades, per exemple, hi ha la idea que els jesuïtes són molt serios i molt secs i molt fastigosos, però resulta que Sant Ignasi no era jesuïta, era el fundador dels jesuïtes, però no era jesuïta. I era un místic de primera categoria, no? Sí, i a més el que va fer Sant Ignasi Odiós era el pare de Sepúlveda, que va ser general dels jesuïtes, i aquest sí que va convertir els jesuïtes en un exèrcit, oi? La companyia de Jesús i el capità general, per això es diuen els generals de l'ordre i coses d'aquestes, no? Doncs, però el pobre Sant Ignasi era un bon home, que a més se'n va anar a Montserrat. Allà a Montserrat va rebre dels benedictins els rudiments del que després feien els exercicis de Sant Ignasi. Llavors l'home amb tan bona fe es va ficar en una cova a Manresa i els va practicar ell sobre ell mateix. I això li va donar l'abat de Montserrat, que es deia Cisneros, a més que em sembla que era parent del cardenal Cisneros. I per tant podíem dir que els exercicis de Sant Ignasi són d'origen benedictí, des de l'escola benedictina. És ben curiós això. I és molt interessant, és molt interessant. Bé, doncs deixem-ho. Totes aquestes escoles, després de cas n'esmentarem alguna, i a més no solament són escoles per això, aquest número 2, sinó per les que vindran després. La viceversa, és a dir, la relació de la meva ànima amb els altres, o del meu esperit amb els altres esperits, se sol dir oració, aprendre a fer oració. Però també hi ha la inversa, que és que els altres en parlin a mi. I aleshores, doncs, això se'n diu inspiració, també se'n pot dir oració, bueno, vaja, és l'altra part del diàleg, no? La inspiració. És a dir, que sol parlar-se sempre d'inspiració infusa. És a dir, que no són inspiracions de coses d'aquest món, sinó són inspiracions de coses que no hi ha espècie
no té res relació amb el significat de les coses d'aquest món, són coses noves, coses que no es poden explicar amb paraules d'aquest món. Sant Pau diu, jo vaig ser elevat al tercer cel i allà vaig veure coses que la vista humana no ha vist mai, i vaig sentir coses que l'oïda humana no ha sentit mai, i coses que cap paraula humana es poden expressar, va dir això. A més té gràcia que diu una altra cosa que ara vindrà, que diu, ell no diu que ell, diu, jo sé d'un home, no sé si amb el cos o fora del cos, fixa't, no sé si amb el cos o fora del cos, que va ser arrabassat al tercer cel, perquè hi havia el cel de la lluna, el cel després dels planetes, les estrelles mòbils que deia, i després el cel de les estrelles fixes, que era el cel superior, que és on ja estava la divinitat. Bueno, això eren mentalitats d'aleshores. Doncs bé, aquí podeu apuntar les premonicions, que tots les tenim contínuament, tots tenim premonicions, no us ha passat que us avisen d'alguna cosa abans i passa, paf. Això, qui parla també d'això és el Jung. El Carl Jung té algun llibre molt bo sobre això, que no sé com es titula, ara no em ve la paraula, coincidències o una cosa així, sincronies, exacte, sincronies, això mateix. És un llibre molt interessant aquest. A més, el Jung va anar al Japó i quan va tornar va dir, aquí estem practicant una psicologia que al Japó la practicaven ja fa 1000 anys. I suposo, diu, que aquí dintre de 1000 anys practicarem la psicologia que es practicarà al Japó. Imagineu-vos com devia ser. Premonicions, adivinacions, clarividències, telepaties, etc. Tot això, diguem-ne, és la interacció que altres, doncs, m'influencien en mi i jo puc influenciar amb altres. Aquí, igual com amb la ràdio, hi ha emissors i receptors i tots podem ser emissors i tots podem ser receptors. I jo recomanaria que la fase ànima meva ja la tenim tots bastant clara, però aquesta segona ja és una mica poc clara, no? Jo us recomanaria que l'experimentéssiu perquè és el pas per les següents. És a dir, jo ho explico d'una manera molt senzilla, surto de casa i no que estic tancant la clau en port, dic, em deixo una cosa, m'he deixat una cosa, estaré tot el dia fora i la necessitaré, però no sé què és, va, doncs la deixo. Baixo al carrer i quan ja estic passant d'això, paf, allò, t'ha avisat, oi? Que hi ha mecanismes psicològics, doncs molt bé, però vull dir, és tot un conjunt de coses que venen totes de per aquí baix, oi? I tal, sí, el que vulguis, però vull dir, ens arriba, en tenim consciència, desconfiem. Una cosa molt important és que tot d'aquest món que estem parlant ara, tot no se sotmet als nostres capricis. És a dir, no accepta la voluntat humana. És a dir, a mesura que vas entrant aquí et vas perdent llibertat. I has de guanyar amb elegància. És a dir, és molt senyora aquesta àrea. I només fa el que tu vols si tu no li manes. Si tu li demanes ben demanat, com a una senyora se li diu, si vostè vol, amb elegància, delicadesa. Sí, doncs, he dit una senyora perquè soc masclista, però vaja, no es pot dir al revés. Però vull dir que s'ha de tractar per via indirecta. No es pot desitjar. Això la Iglésia ho ha aprofitat per dir no ho desitgin mai, això és una cosa dolenta i tal. Però si tu desitges no et ve, més aviat et fuig. Passa per exemple amb la memòria, una cosa que la vols recordar. En el moment que la vols recordar et fuig. Jo sempre recomano quan estem parlant, és que no me'n recordo com es deia tal cosa, deixa-ho, parlem d'una altra cosa. En el moment en què et distreus, pam, llavors torna, llavors ve, no? Hi ha tota una colla de coses que, esclar, aquí estic parlant a nivell psicològic, però podríem parlar a nivell neurològic i podríem parlar a molts nivells, però ara deixem-ho, això, perquè això pertany a la segona part del curs. Doncs, ja veieu tot el camp de coses que es poden fer aquí, no? Remenar això. Els mèdiums són gent que és més sensible amb això. Ja veurem que el mèdium pràcticament entra en el pas següent ja. Però tots contínuament tenim petites coses d'aquestes que podien ser més grosses. Jo recomano a tothom que tingui un problema greu que no es preocupi i que a l'hora d'anar a dormir el pensi una miqueta. Si durant el dia si vol estudiar-lo una mica, també saber dades i coses, perquè tot ajuda. Però després encomanar-lo al coixí, que diuen en català, des de sempre s'ha dit així, encomano al coixí això. I el dematí següent, quan t'aixeques, pum, et ve la solució. Les persones que saben governar-se per aquestes coses, governar-se vol dir que es deixen governar per aquestes coses, van per la vida així volant, com si els portessin àngels, allò que diu l'Evangeli, el Salm.
aquell salm que sempre es llegeix quan en les pel·lícules enterren algú, els protestants, els àngels et portaran amb les seves mans perquè els teus peus no ensopeguin per cap pedra havia passat per la vall tenebrosa i no sé què, aquell salm tan famós. Doncs aquest salm diu això, ve a dir això. Hi ha un altre salm, per exemple, molt divertit, que diu el pare de família diu que va treballar moltes hores per portar el pa al seu fill, treballa en va, perquè el Senyor dona el pa als que el necessiten quan dormen. Diu que el guerrer que està vigilant la muralla perquè no vingui l'enemic, vigila en va, perquè el Senyor vetlla mentre el guerrer dorm. Això ho diu un salm. I dormir en la Bíblia sempre vol dir això, vol dir aquesta àrea d'aquí, els somnis i els sons, totes aquestes coses, vol dir marxar en aquest món. Doncs seguim. 3. Aquesta oració que era la meditació oriental? No. El que la gent d'aquí es pensa que és la meditació oriental. És la meditació occidental, no l'oriental. Ara parlarem de la meditació oriental a continuació. 3. Aquest punt d'aquí és fort. En podríem dir de manera senzilla l'entrega total. D'una manera més dura, la mort del jo. Això pot ser una mort definitiva o una mort transitòria. És a dir, entres una mica aquí, t'agafa una por terrible i tornes a venir cap aquí. No? Això és l'estat de trance dels mèdiums, l'estat de trànsit, que ja no hi són ells, sinó que hi ha un altre esperit que s'ha possessionat d'ells. Per tant, ells ja no es governen, són governats totalment. El trànsit mediúmnic, la possessió, això que diuen de la possessió dels dimonis, els possessos, els exorcismes, avui somniareu, doncs hi ha possessions diabòliques, possessions angèliques i possessions divines, i digue-li com vulguis, possessions espirituals. Una mica ara us tinc una mica posseïts a tots aquí. Vigileu, doncs una mica invasor. No, però vull dir que s'ha dramatitzat molt amb les pel·lícules, s'ha posat d'una manera terrorífica, no? Però una mica més finet, està passant contínuament això, que ens deixem envair i envaïm els altres, i no solament els vius, sinó també els morts, també ens manen els morts. Això, un especialista d'això és el Gabriel Marcel, és un filòsof i literat que té obres de teatre molt maques. Te recordeu la pel·lícula Rebecca? Que era una dona que mana sent havent mort. Tota la pel·lícula està manant ella, i ella no hi és, ja ha mort. Tot està predeterminat per ella, no? És a dir, l'enorme influència dels morts. Des d'un punt de vista econòmic, el nostre amic Agustí Xaló diu que totes les coses de verdader valor que hi ha en el món, que augmenten el valor del món, és tot esforç dels morts. Perquè, per exemple, el senyor que va inventar la roda, no cobra royalties, que no? I tots ens aprofitem de les rodes. Va augmentant el valor, sense que hi hagi contrapartida de pagar un sou. El sou a l'inventor, diguem-ne, no? Doncs quantes coses estem trepitjant un asfalt que l'han pagat els nostres pares que ja són morts, potser, i els estem aprofitant nosaltres. És a dir, que els morts estan per tot arreu, i manen una barbaritat, no teniu ni idea. És a dir, i quan més temps passa i més devot ets dels morts, més vas. Això, tota la religió japonesa del sintoisme està basada en això. Però hi ha moltes religions que tenen, els romans mateixos, els manes i els penates, i deixaran déus dels morts. I les visites al cementiri ja sabeu que són molt abundants. Bé, doncs ja veieu, avui parlem de morts i tot. Entrega total, mort del jo, suposo que recordeu a l'Evangeli mateix, que el gra de blat, si no caient a terra no mor, no dona fruit, etc. El llibre dels morts, dels egipcis. La possessió divina, angèlica o diabòlica, esclar, això llavors hi ha una guerra aquí. En el moment en què jo no aguanto, diguem-ne, la fortalesa meva, del meu jo, la fortalesa del subjecte, llavors, allò que diu l'Evangeli, que un home que estava possès d'un diable i llavors va venir algú i va expulsar, i aleshores el tio estava badant i el diable se'n va anar a viure per llocs inhòspits, no s'hi trobava gaire bé, va buscar 7 altres diables pitjors que ell, van tornar, van trobar la casa escombradeta i ben posadeta i es van posicionar una altra vegada, i l'estat final era pitjor que el primer. Això són guerres de diables, digues. Aquesta possessió, que diuen les possessions, no entrarien més en el número 2? Bueno, si tu els deixes entrar vol dir que és mort, i si no és que estàs viu encara. Esclar, si tu mors a tu mateix, la casa es queda indefensa ja. Entens? Però es barreja, això, és tot un món, Però esclar,
això passa exactament igual que en fora. Jo ho secularitzo molt tot plegat, és a dir, a mi m'és igual estar posseït d'un dimoni que del Seat 600, entens què vull dir? O del compte corrent, és a dir, hi ha persones que tenen el jo ocupat pel compte corrent, i hi ha gent que el té ocupat per un dimoni. Bueno, si fa o no fa, tot s'assembla bastant. Una cosa és interna, l'altra és externa, però tots són ocupacions, entens? I per tant, morir a si mateix pot ser una cosa gloriosa o una cosa desastrosa, depèn de per què mors i a qui entregues la teva vida. I per això s'ha de tenir, això que dic jo a la Universitat de l'Esperit, s'ha de tenir cultura d'esperit, perquè si no poden passar desastres. Ha passat, per exemple, totes les sectes famoses aquestes, no?, que demanen a tots que es matin. Bueno, doncs entreguen la seva vida amb un boig. M'explico o no? Però és que és el mateix. És el mateix. I fixeu-vos l'èxit que tenen les sectes avui dia, el qual vol dir que la gent té fam d'esperit. Els racionalistes diuen que són gent antiquada, gent passada de moda, gent obscurantista, gent d'això. Bueno, doncs potser sí, però hi ha una cosa per sota que empeny. I aquí estic intentant aclarir una miqueta aquesta cosa. Un altre efecte d'aquesta entrega total és l'èxtasi. L'èxtasi pot ser transitori o permanent. La gent es pensa que l'èxtasi vol dir la levitació, que estàs volant. L'èxtasi vol dir volar però espiritualment, no materialment. El qual no vol dir que també hi pugui haver-hi un efecte parapsicològic de volada material. Però, i això ja ho parlarem en el seu moment. Però vol dir que voles espiritualment, ho diu Santa Teresa, Sant Joan de Creu, Sant Pau, etc. L'èxtasi és sortir totalment del teu cos. I el teu cos es queda com allà tirat. És a dir, perds els sentits, perds la consciència, t'has mort tu mateix, t'ha xuclat. L'altra cosa t'ha xuclat a tu. Viceversa, hi ha gent que està extàtica per davant d'uns 600, o conduint-lo. Uns 600, o el que sé, és que jo com no he tingut uns 600, no he tingut res més, no sé com es diuen les marques d'ara, un Volvo, oi? Doncs, bueno, que el cotxe el porta amb ell, i ell es deixa absorbir totalment per el que està fent, un cotxe o el que sigui, tocar el piano, és igual. És dir, que la gent es queda extàtica per coses de fora, i cap a dintre hauria de ser intàtica i no extàtica, perquè marxa per la banda de dins, però vaja se'n diu extàtica. Els èxtasis poden ser transitoris o permanents. Si és permanent, llavors la persona l'has de tibar dels peus per veure que aterrissi a la vida, si no s'ha quedat enganxada amb l'altre tros. Això pertany a l'Orient a una cosa que se'n diu dharana, que és la concentració mística. La concentració mística s'assembla a la concentració física o psíquica, si voleu, però no és igual. La concentració psíquica és que tu, tot el teu jo està identificat amb una cosa psíquica o física. Que això ens passa a tots. El que passa és que avui dia tots tenim la malaltia de la dispersió, que és una malaltia que està combatuda totalment per aquesta gent, que està contínuament canviant. Això la tele ens ho provoca terriblement, el cine, un cine una mica lent que ens permeti concentrar-te, diuen que és avorrit, que és lent, i han de canviar i t'enfoquen una orquestra per la tele i de seguit canvien, i ara l'oboe, ara la flauta, ara allò, perquè no puguis estar, veus un ballet i no hi ha manera de veure el ballet sencer, sempre només vas veient un trosset per aquí, un trosset per allà, i si no és avorrit. Si no és avorrit, és a dir, la gent, sobretot la gent jove que ha viscut més aquesta cultura de la televisió, doncs està realment malalta de dispersió. I aquí en diuen que això és un mal terrible, la dispersió. És un mal desastrós, que ets totalment feble, quedes a mercè de qui sigui amb la dispersió. Santa Teresa en deia, la imaginació aquesta dispersa, li deia la loca de la casa. Era la casa interior, volia dir, de la morada, de les morades interiores, i que el que s'havia d'agafar la imaginació i lligar-la ben lligada amb set candaus, amb cadenes. Bé, concentració vol dir concentrar-se. Jo us demano, a vosaltres us suggereixo que us acostumeu d'agafar qualsevol cosa, inclús física, i pot arribar-se a situacions d'hipnosi, d'hipnosi total, que la hipnosi també va per aquí. I és que et perds de vista tu i la cosa, ho perds tot de vista. I et quedes ido, marxat d'aquest món. Bé, la concentració és necessària per aprendre a tenir tota la teva energia vital a la teva mà. Després en faràs el que voldràs, però tenir-la. Però l'autèntica concentració mística és que ja la tens, i no solament la tens, sinó que et perds en tu mateix. És a dir, i estàs concentrat en una cosa que no ets tu. I aquesta cosa és una cosa d'esperit, d'aquest món que estem parlant. També, diguem-ne, és l'entrega total
Com a tercera fase, això per exemple l'Ansa del Basto deia, ja us ho vaig esmentar en peso, autoconèixer-se, autoposseir-se, que d'això és previ, per autoentregar-se, per donar-se. El nivell 4, fixeu-vos que una vegada t'has perdut a tu mateix, deambulació per l'univers dels esperits, entrar i sortir, però tu no saps ben bé si entres o surts. Per exemple, el viatge astral que diuen, diu que de sobte et veus allà, o sigui, tu et veus allà, llavors on ets tu, aquí o aquí? És el que veu o és el que has vist? Una mica en els somnis, amb un nivell neurològic inferior, però que és paral·lel, és la mateixa cosa, també de vegades ens somniem que ens veiem a nosaltres, moltes vegades, és a dir, que ens veiem a nosaltres com si estiguéssim fora de nosaltres, no? Doncs això són estats d'aquest tipus, és a dir, estats en els quals l'instint de propietat, d'apropiació, d'atribució de les coses a un centre es perden, però no vol dir que es perdi la persona. La persona hi és, però hi és sense jo. És a dir, està vivint, però no s'atribueix res. És a dir, no hi ha responsabilitat ja a partir d'aquí, etc. Doncs aquesta deambulació per l'univers dels esperits, entrar i sortir, se'n diu la meditació mística, que és el que em preguntaves. Meditació ve de mediare, vol dir passar d'una cosa a una altra. Així és com el concentrat és un senyor fixe, el meditatiu és un senyor mòbil, però no mòbil dispers en aquest sentit que dèiem desvalutat, sinó mòbil totalment concentrat. És a dir, que és la mateixa concentració que canvia de lloc, però sense perdre concentració, que es belluga. Una miqueta, per exemple, en coses psicològiques, quan un estudia una assignatura, doncs ell es concentra, però passa d'un capítol a l'altre, però sense perdre's, sinó sempre concentrat. Doncs aprendre psicològicament això hi és bo, i això ho recomanen llibres de psicologia i coses d'aquestes, no? De domini del jo i de memòria i de coses d'aquestes, no? Però aquí es tracta de la mística, és a dir, de saber-se bellugar, concentrat i sense jo, fixeu-vos quantes condicions, pel món dels esperits, i passar a ser altres. Després veurem que això té unes aplicacions, ho veurem o no ho veurem perquè no tenim temps, però vull dir, això té unes aplicacions terribles amb la relació, per exemple, totes les tècniques del Gandhi, de no violència, és perquè ell sabia fer això i es posava en el lloc de l'altre, de l'antagònic, del conflicte, l'adversari, en comptes de mirar-lo com un enemic que es tanca, al qual jo guerrejo contra ell, que això és fenomènic, que entro en competitivitat amb ell, que són les guerres fenomèniques, ell noumènicament el que feia era possessionar-se de l'esperit de l'altre havent-se mort a si mateix abans, que és una forma de possessió no dominadora. En canvi, l'altre nivell que hem parlat abans sí que era dominador. Quan tu entres a l'altre, però tu sense deixar de ser tu, és domini. I això es fa, molta gent ho fa. Hi ha gent que domina no per mitjans econòmics, sinó per mitjans psicològics. Però en canvi, morir a tu mateix i situar-te en el lloc de l'altre és una meravella, i a més et pots situar molt més bé, el pots entendre molt més bé si estàs mort a tu mateix que si no estàs mort. Allò que dèiem de l'holisme, recordeu aquí quan parlàvem de l'holisme, aquelles imatges que es compenetren així, que aquí hi ha dues taules, recordeu que dèiem, tot això, doncs tu pots penetrar en l'altre quan tu no ofereixes resistència. Ara, si tu ets una estructura fixa, no hi ha manera que l'altre de penetrar l'altre. Dit d'una altra manera, diguem-ne, dues flames autèntiques es poden barrejar així una i l'altra, es poden posar així, no passa res, dos rajos de llum també, etc. Bé, doncs això en diuen dhyana, l'altre es deia dharana, això es diu dhyana, en aquell llibre ho explica molt bé això. Això és la part més alta del Raja Yoga. I el yoga que la gent coneix, que és el Hatha Yoga, el yoga de les posicions, és més que un preparatori per això. I el que passa que a Occident no es passa mai de la preparació, vas a una classes de yoga i només t'ensenyen allò, però no t'ensenyen això que us estic dient. També aquí hi ha una altra cosa que l'estudiarem quan estudiem per aquí dalt, que és l'expressió lliure. És a dir, quan una persona ha mort a si mateixa, la seva expressió no està condicionada per cap cultura, no està ni tan sols per l'idioma, etc. Per això ja en parlarem una miqueta més endavant. El que passa que els diferents esperits encara es veuen diferents uns dels altres. No hi ha jo, no hi ha personalitat estricta, però doncs hi ha diferència, és a dir, es veuen diferents uns dels altres.
I en concret, l'esperit unitari, total i central se'l veu com diferent de tu. I com que és diferent de tu, el pots estimar. I com que has mort a tu mateix, l'estimes amb l'amor més pur de tots. I aquesta relació és una relació que en el càntic dels càntics de la Bíblia, en les poesies tan precioses de Sant Joan de la Creu, en les poesies del Rabindranath Tagore, en les poesies de Fra Lluís de Lleó, és a dir, amb l'amic i l'amant del Ramon Llull, és a dir, està ple d'escrits que es poden entendre com a amor humà entre una noia i una noia, per exemple, però que estan usats en la tradició com aquest amor. Això, en l'Índia hi ha una branca del ioga que es diu el Bhakti Yoga, si a algú li interessa, que és el ioga aquest de l'amor, i és l'únic ioga que Déu el personalitza una mica, que es diu Ish o Ishvara, a Déu, en aquest ioga, és l'únic. Que us he dit abans que hi havia religions materialistes a l'Índia, religions personalistes de Déu, però aquesta és l'única que hi ha. I encara el mateix ioga ja diu que això no és més que una fase. A Occident se'n diu el matrimoni espiritual d'això. El desposori espiritual en aquell nivell i el següent serà el matrimoni espiritual. I el cinquè, que és la contemplació final, que els indis en diuen samadhi, que és el màxim, doncs hi ha tots els esperits es fan un esperit únic. Transcendència absoluta, tot es perd, no queda rastre de res. Però un viu el tot. És a dir, un participa del tot vivint-se a si mateix. A condició d'haver-se perdut a si mateix. Bueno, això, doncs, em sembla que després de totes aquestes explicaderes doncs tenim una mica d'idea d'aquest món. Aquest món m'he entretingut una mica en detall perquè és un món poc conegut. En el ioga aquest del Raja Yoga, doncs fixeu-vos, parla de 8 nivells. Un nivell que es diu Yama, això només com a cosa així és interessant, que és preparatori, que és el domini moral, és a dir, que la persona no sigui immoral. I es divideix en Ahimsa, que és no tenir violència, vegetarianisme, no guerra, no mort, etc. I Brahmacharya, que és la renúncia. La renúncia no vol dir renúncia, vol dir la renúncia a l'esclavitud d'una cosa. Són molt flexibles, no són gens dogmàtics, i són capaços de menjar-se carn perquè sí, perquè convinga anar a la guerra. Tenen inclús els xàtries, a l'Índia és una casta de guerrers i són no violents. És dir, no són no violents mecànicament, són no violents de fons, però accepten que hi ha violències i que de vegades se n'ha de fer per tenir menys violència, etc. No? Això a Occident, quan ens fem d'allò, ens fem fanàtics. Doncs la renúncia al sexe, la renúncia al furt, la renúncia al desig de recompensar els que ens fan bé. Això és finíssim, etc. El segon nivell se'n diu Nivama, que és l'autocultura, sobretot del cos, però també de l'esperit. La higiene, que és molt important perquè hi ha moltes infeccions, perquè fa molta calor. El tremp del cos, l'alegria, l'esperit d'estudi, l'esperit de pietat vol dir amb els parents i els amics, i això, la pietat vol dir això. El tercer nivell se'n diu Asana, que vol dir estar assegut, i són el que la gent en diu Hatha Yoga, que és el ioga dels asanes. I la gent es pensa que són exercicis de gimnàstica, i no ho són. Són exercicis, no ni exercicis, són posicions per meditar. I meditar bé. I pots meditar bé cap per avall, i pots meditar bé amb les cames per aquí, i pots meditar bé de moltes maneres, no? Però totes estan estudiades que hi hagi la columna vertebral recta, que hi hagi bona circulació, que hi hagi tot, que el cos estigui ben posat, que sigui harmònic, que no pesi més un costat que l'altre. Nosaltres ara, per exemple, jo, si no tingués el raspaller cauria, no? Que per darrere, doncs ells no cauen, ells estan ben posats. No? Fixeu-vos, això és una condició per meditar bé. Després ve el pranayama, aquí tinc del ioga clàssic, tinc 2 llibres del Van Lieseved, que és el millor ioguista, hatha ioguista d'Occident, potser un dels millors. Aquests 2 són d'asanes. I després hi ha aquest, que ve ara, és el pranayama, aquest pranayama. Tot un llibre només per aprendre a respirar. Imagineu-vos. Perquè ells consideren que la respiració i l'esperit estan molt lligats, que a més vientre hi surt molt. Això ara us explicaria coses sorprenents, però no tenim temps, que estan aquí, estan en aquest llibre. Coses realment sobre el prana, pranayama,
que vol dir el control del prana. El prana originalment volia dir respiració, però després a l'Índia vol dir energia vital i energia còsmica i no sé quantes coses més. I diuen que per aquí la captem i tota una sèrie de coses. Coses molt boniques però que no tenim temps. 5è, pratyahara, que és el domini dels sentits, que s'han de separar dels objectes externs, no s'han de combatre els sentits. No has de no mirar, sinó has d'aprendre que quan mires una cosa és mirar i una altra cosa és el que mires. Això és molt important. Per tant, el centre de gravetat es desplaça de l'objecte al subjecte. I amb això es desenganxa. Els nens que estan aquí... Doncs, no, separar. I diu que a més llavors adquireixes més bona vista, més bona oïda, etc. Que l'oïda s'espatlla de pressionar, de voler escoltar. No? Poseu així vosaltres amb els ulls una mica caigudets com fan els orientals, se't queden mirant així, i sembla que no et miren i et miren més bé que no pas els mires tu amb ells. Doncs tot això és el pratyahara. I aleshores ja ve el 6, el 7 i el 8, que són el dharana, que és la concentració que us l'he explicada, el dhyana, que és el 7, que és la meditació, i el 8, el samadhi. És curiós, per exemple, que aquí, en el dhyana, parla dels poders. És a dir, que quan arribes a la meditació aquella que us he explicat mística, aleshores fas meravelles. Hi ha un capítol, que és el capítol 3è, que es titula Els poders. I en aquest capítol, mira, reducción del peso a voluntad, aumento del peso a voluntad, aumenta la estatura a voluntad, reducción de las dimensiones a voluntad, poder de crear les coses. Bueno, és a dir, jo dic que aquest capítol 3 és la llista de tots els miracles, i aquí t'ensenya com es fan miracles. Com que ja ho sabeu. Agafeu el capítol 3 i podeu fer tota classe de miracles, aquí està explicat tot. Fa riure, però és veritat, El que passa que és molt complicat el que diu aquí dintre, molt raro i molt fi. I a més té una gràcia enorme el Vivekananda, que és un gran guru, que ja és mort ara, explicant això a Nord-Amèrica. Els deia, diu, després d'aquest capítol 3 hi ha el capítol 4. I el capítol 4 t'ensenyen el poder més gran de tots els poders. I aquest poder és, tenint tots els poders, no fer-los servir. Diu, i això el vostre mestre Jesucrist ho va fer. Durant la vida pública va fer molts miracles, però quan estava a la creu li van dir, ara salva't a tu mateix, tu que salves els altres. I els va fer botifarra. O sigui que és molt interessant tot això, i ens hi podíem passar tot el vespre parlant de coses d'aquestes. En el món occidental, sobretot a mi la que m'agrada més és la línia dels carmelites de Sant Joan de la Creu, parlen d'una fase purgativa o ascètica, una fase il·luminativa, que és entremig d'ascètica i mística, i una fase unitiva que ja és mística del tot. I dintre de la fase mística, de la fase unitiva, parlen d'unió simple, unió extàtica i unió transformant, que es correspon bastant amb coses que hem dit abans. La unió simple també en diuen contemplació adquirida. És a dir, que quan tu fas tots aquells esforços ascètics, automàticament emergeix la contemplació. No és que sigui adquirida directament, perquè la contemplació no és mai adquirida, sempre és infusa. Però, vull dir, tu has fet tot el que has pogut i llavors ella sola surt espontàniament. I això també diu unió simple. Jo tenia uns escrits molt macos del Bossuet en què explicava aquesta oració de simplicitat o de simple mirada que deia, que consisteix senzillament en estar. En estar, havent renunciat a totes les coses, no estan lligat a res, i estar així, en contemplació sense pensar en res, amb senzillesa. Molt senzill, és una oració, diguem-ne, toca molt per aquí baix, que els nens la practiquen amb molta naturalitat. I llavors, què és això de la concentració que us deia, també, la concentració, és quedar-se tranquil, quiet, amb una cosa sense moure's. El gran cavall de batalla tradicional en la meditació és les distraccions. I les distraccions és aquesta dispersió contínua que tenim. I tenir la ment sana, per parar-la on em doni la gana. Doncs això és tot un èxit. I aleshores hi ha la unió extàtica i la unió transformant. La unió extàtica, ja ho hem dit, és aquesta unió en què quedes fora del cos, que se't xucla, i que també es diu desposori espiritual, perquè és com una espècie de promesa d'unió amb Déu. No és la unió plena aquella final, però ja estàs enamorat. És el festeig, diguem-ne, que és molt maco el festeig, de vegades és més maco que el matrimoni, segons com. Doncs de vegades després del matrimoni tot es perd. Bé, i llavors és aquesta unió extàtica o desposori espiritual. I finalment parlen de matrimoni espiritual o unió transformant, en què tu ja desapareixes i ja no t'oblides de tu,
com a jo i sense jo i tot, i de característiques pròpies. Aquesta unió també se'n diu matrimoni espiritual i a més té una característica normalment, és que la persona para de tenir coses rares i passa a ser un qualsevol. I això tant ho diuen els de l'Índia com ho diuen aquí. És a dir, que ja no té èxtasis, que ja no té parapsicologies, que ja no té res. I passa totalment desapercebut mirat des de fora. Això, bueno, aquí us explicaré tot de contes i tot de coses en què expliquen coses d'aquestes. Ara, la persona aquesta ja no és ella, és un extraterrestre. És a dir, una persona que ja està enduta per l'esperit universal. Sí que s'hi coneixen coses rares, però no seran coses rares d'aquestes, d'aquest tipus que hem dit ara, sinó que influiran en la història d'una manera, doncs, forta. Sense por a la mort, m'enteneu? Sense por a perdre la salut, sense por de perdre la fama, és a dir, amb això esclar que serà raro, no? Perquè la gent està atrapada per aquestes coses. Però vull dir, no es distingirà per coses rares. Enteneu què vull dir? Quan trobeu una persona, un mestre espiritual molt empingurtat, que té vestits estranys i que fa coses exòtiques i tal, no ha arribat aquí encara. Encara no ha arribat aquí. Llavors Sant Joan de la Creu també parla molt de les nits, i Santa Teresa també ho diu, no ens podem entretenir massa, les nits o el posar-se en el no res, porque me puse en la nada y encontré que lo había hallado todo, per exemple, no? És a dir, les nits és el mateix que la mort, això que hem dit la mort a si mateix, no? Hi ha nits del sentit i nits de l'esperit. És a dir, hi ha nits que no disfrutes físicament, que no ets feliç, que te la passes fatal, oi? I després nits de l'esperit que a més no captes res i que tot et sembla negatiu i que et sembla que doncs no és veritat res d'això i coses d'aquestes, no? Hi ha esperes, hi ha purgacions d'aquest tipus, etc. I d'aquestes nits hi ha dues classes, unes que són ascètiques i unes altres que són místiques. És a dir, nits que són ascètiques, que tu te les fas per dominar-te, per fastidiar-te, per desenganxar-te, i després nits que són les exigències de l'altra banda. Penseu, per exemple, que la distinció entre bé i mal desapareix. Aleshores, coses terrorífiques poden ser bones. Aprendre això, hi ha gent que no està disposada a renunciar a certes categories de bé i de mal. És a dir, per exemple, dir que el camp de concentració d'Auschwitz és una meravella, això suposo que ningú ho diria aquí, no? Doncs un místic va arribar a dir. De veritat, a més. El que passa que això requeriria més. És a dir, és molt fàcil dir-ho des de fora, tot el que us he explicat avui, però quan vas tocant, Santa Teresa diu que en un recodo de la subida de la escalera de las Moradas, el castillo interior, te encuentras, dice, con la presencia horrenda. Diu que et trobes amb el dimoni cara a cara. És a dir, amb l'esperit del mal més dolent de tots, cara a cara. I què passa allà? És com el traspasses, com puges l'escala, més enllà d'ell, més enllà del mal pitjor de tots. No, tot això són coses que en la mística es troben. Bé, aleshores, com que ja és l'hora, deixem-ho aquí, però només dir-vos que normalment les nostres tradicions d'ascètica i mística estan controlades per l'autoritat eclesiàstica. I aleshores posen moltes dificultats a la mística i quan algú se'ls cola, doncs el respecten, sobretot quan ja és mort, llavors sí, llavors li posen totes coses místiques. Però mentre viu no li accepten gaire, a vegades el cremen viu i tot, com a Santa Joana d'Arc, que tenia coses rares, i bueno. Doncs, i llavors després l'accepten. Però una cosa que no fan mai és continuar. És a dir, si caminem, perquè no seguim caminant cap aquí. Enteneu? I això en la Bíblia està molt significat, malgrat les autoritats jueves, que és la profecia. La profecia és una meravella, és a dir, fixeu-vos que al moment el veiem per aquí com a religiós, com a esperit, i per aquí com a ser. Aquestes persones rares que no es distingeixen de les altres són uns sers diferents. Aleshores, actuen d'aquí d'una manera renovadora, i aquesta manera renovadora és la profecia. La profecia és importantíssima, però ningú en parla, no se'n vol parlar d'això. I aleshores, quan passes a partir d'aquí cap aquí, ja és el que tradicionalment se'n diu el compromís dels cristians amb el món. Que siguis un bon arquitecte, que siguis un bon tal, que siguis un bon qual. Aquí entres en el món de la ciència, etc. No? El compromís. Aquesta fase d'aquí entremig aquesta se salta quasi sempre. Això avui dia a Occident se'n diu testimonialisme.
Aquest és un polític testimonial. Això forma de ridiculitzar-lo totalment. Com a element que no és pràctic, que no toca de peus a terra, que no toca el món físic. Però és el que avisa de les meravelles de la unió radical de l'home. I per tant és el verdader pacífic, el verdader pacificador, el verdader harmonitzador, etc. Però normalment no se li fa cas, perquè els interessos creats de les guerres d'aquí es volen mantenir. Però vaja, amb la qual cosa el que fem és donar-nos tota la volta, ascètica, mística, profecia i història.